compte enrere, que el que fa és que indiquem en els candidats i candidates el temps que tenen, que els hi queda en cada exposició. Com que tindran primer 3 minuts per parlar i després 5 torns de 2 minuts, això és un bon indicador perquè jo no hagi d'anar interrompent cada vegada senyora o senyor acabi el seu temps, tot i que ho faré si és necessari. Solo hace trampas con su tesis. Le podemos preguntar, el Supremo dice que no cabe la vía unilateral, lo ha dicho hoy, y también Rousseau Touraine diciendo que no debe haber censura en la capa. De Franco, que al final se acaba convirtiendo en un acto de exaltación del fascismo. Bona tarda a tothom, gràcies per assistir en aquest acte. En nom de l'Associació Espanyola de Directius, la Societat Econòmica Barcelonesa, Amics del País i